Aquest dijous s'ha estrenat una nova plataforma elevadora al camp de futbol de Montblanc que permetrà que aficionats del club amb mobilitat reduïda puguin accedir a la graderia. També serà útil per als cotxets dels infants. Era una reivindicació del club que ara s'ha fet realitat. Ja l'anterior govern de l'Ajuntament va començar els tràmits i l'actual consistori ha acabat la feina. La plataforma s'assume les millores que els darrers anys s'han fet a les instal·lacions del Club Futbol Montblanc. Sí, una plataforma que baixarà, podrà viure, o sigui, conviure con els altres, o sigui, client, aficionats, soci, que sempre han estat aquí, i per mi, i per la Junta, i per el club en si, és una millora que lo necessitaven.